Les muntanyes de Montserrat són un element singular del nostre territori. Les formes capricioses dels seus roquissars semblen amagar un munt de misteris i tresors naturals que volem descobrir. Les característiques geològiques del massís el fan únic al món. Els conglomerats han estat erosionats de tal manera que hi han aparegut una infinitat d'agulles i roques amb formes que semblen veritables escultures. Aquí tenim la que es coneix com l'elefant, i al seu costat hi ha la mòmia. La gent ha batejat aquesta formació amb el nom de la panxa del bisbe i aquesta altra s'anomena la prenyada. A banda de la riquesa paisatgística i geològica del lloc, aquí hi viuen espècies animals i vegetals difícils de trobar a altres bandes del país. En concret, la cabra salvatge a Catalunya sols la podem trobar a la muntanya de Montserrat i als ports de Beseit i entorns. Així doncs, cada matinada ens desplacem fins a un dels racons menys transitats a cercar alguna cabra. Tot just avui al dematí, quan veníem a buscar les cabres, hem trobat aquest excrement de fagina que està aquí just al costat d'un excrement d'ocell. I és que la fagina ha vingut a marcar el seu territori. En l'excrement hi trobem moltes restes de cirerer d'arbós que deu ser el que ha aprofitat aquesta nit per menjar. Si trobar alguna cabra és difícil, poder veure una fagina encara ho és més. De dia resten ben amagades al bosc. Em deies que la població de cabres a la muntanya ve a ser d'unes 200 entre mascles i femelles. Sí, sí. I aleshores sovint costa de trobar-los i aquí, amb aquests excrements, que... Bueno, els excrements són un indici més de la seva presència. En el cens de l'any passat ens va sortir això, la població que més o menys t'ho has comentat, i ens poden servir tant per saber si fa poc que han passat les cabres o fa molta estona, aquests serien més vells, ens poden saber ensenyar les zones més freqüentades, sobretot, per exemple, sota les balmes on van a descansar a l'estiu quan fa calor, veiem que són zones que els agraden, les zones on elles van a descansar i a passar les hores de calor, és un indici més. Els podríem confondre amb algun altre tipus de mamífer? En principi els podries confondre amb el que seria amb cabra domèstica, però si t'hi fixes bé, són molt més allargades que les de la cabra domèstica. La de la cabra domèstica és més arrodonida i acabaria amb una punxeta, fixa't que és molt ovalada i és difícil realment de confondre. I aquí a Montserrat ja és impossible confondre-les amb res més perquè tampoc hi ha ramats de cabres domèstiques. Ja hem trobat uns primers rastres i, per tant, sembla que anem ben encaminats. Es tracta de buscar-les amb els binocles. Finalment, en veiem unes quantes rere uns matolls. Estan menjant tranquil·lament. La major part de l'any, mascles i femelles viuen separadament. Els cabridets segueixen a les femelles durant els primers anys. Amb elles aprenen a menjar i també es passen bones estones jugant. Sembla que aquí a Montserrat fa pocs anys no n'hi havia de cabres. Però, en canvi, més antigament se sap si n'hi havia hagut o no? Constància escrita i documentat no n'hi ha. El que passa que en el massís tenim toponímia, com per exemple tenim la Cova del Cabrit, el Serrat del Cabrit, i hi ha dades escrites de que en temps de l'Alfonso X, les càntigues del rei Alfonso X el Sàvio, parla de que els monjos de Montserrat donaven llet als cabrits de la muntanya, de les cabres salvatges, o sigui, les cabres monteses, posa allà exactament, o sigui, que sembla ser que n'hi havia hagut. Però es havien extingit fins fa ben pocs anys, no? Sí, el projecte de reintroducció es va iniciar l'any 96, amb un programa pilot només amb 4 animals radiomarcats en collars. Primer amb 4 animals, el primer any. Per veure una mica la seva adaptació. Era un massís nou, es portaven aquí i 4 animals és una prova pilot que es pot desfer si tu no funciona. Si no interessa. Exacte. I l'any següent, ja com que la cosa havia anat bé, es havia adaptat bé, hi havia hagut fins i tot reproducció d'això, es va ja fer el gruix, que van ser 26-27 animals. A partir d'aquí ja no s'han reintroduït cap més. La població originària partiríem d'uns 30 animals aproximadament i a partir d'aquí ja ells sols la progressió ha sigut fins als 200 i escaig que tenim ara. I una mica l'objectiu de reintroduir la cabra aquí, quin hauria estat? No sé qui ho vulgui. En un principi, doncs, era això, era suposo pel degut també que l'any 94 hi van haver aquells incendis forestals tan importants a Catalunya, doncs una part
crec que també un dels perquès va ser per això, perquè netegés una mica de vegetació, el que és la netejar una mica el sotabosc. I a part doncs, això tindre un reducte perquè crear una població nova, perquè a Catalunya només n'hi ha una, que és la dels Ports de Tutors a Beseit, i crear una segona població de cabra, exacte, per si passés alguna cosa en la població dels ports, doncs poder agafar els animals. Tenir un reservori aquí. Ja hem vist unes quantes cabres. Ara, però, ens interessa de trobar algun mascle adult per poder observar el seu comportament. Així doncs, que ens desplaçarem una mica més enllà. De camí, podem admirar espècies vegetals ben interessants, com l'orella d'ós. La corona de reina és una altra planta de gran valor natural. Sols viu a Montserrat i a Sant Llorenç del Munt. En aquest ambient natural, eminentment encinglerat, també viu el cercavores. És una au força escassa. Aquí arrapada en aquestes roques hi hem trobat una altra de les joies del massís. És una planta que és endèmica, no la trobem enlloc més, i fixeu-vos que ara està florida, té unes floretes, i que també hi veiem en alguns llocs els fruits que han sortit d'aquesta mena d'agulles. S'anomena cargola de roca i evidentment està protegida. Finalment hem trobat uns quants mascles de cabra salvatge. Els mascles tenen les banyes molt més grosses que les femelles. Normalment s'agrupen, però entre ells hi ha una mena de jerarquia establerta. Hi ha un mascle que és el dominant, normalment és el més expert i el més fort. Les banyes el serveixen per barallar-se i decidir qui domina. Fixeu-vos, entre aquest grup de mascles sembla que n'hi tenim un de superior als altres. Enmig les bardisses s'hi entreveu la seva corpulència i unes banyes descomunals. Els mascles adults, a més, llueixen una barba de pèl fosc i una coloració tacada de negre a la crinera, al pit i a altres parts del cos. N'hi ha ben pocs de mascles com aquest. Els més joves li tenen un gran respecte. Amb una mirada ja els tenim tots al seu darrere. Aquí al massís la població de cabres va augmentant any rere any, o tenim entès que hi ha una mica de control per part de caçadors, no? Com funciona aquest tema? Sí, aquí normalment a finals de desembre o així solem fer un cens. Aquest cens dona el número aproximat dels exemplars que hi ha i en base a aquest cens no deixem créixer molt la població perquè el massís del Montserrat és un massís tancat i no permetria una gran quantitat d'exemplars. Llavors, en funció de la població que ens dona el cens, fer una regulació. Perquè aquí de depredadors la cabra no en té, no? Exacte. No hi ha depredació natural, llavors el que s'ha de fer és artificial, en base a un control biològic. Un petit control de cacera, i això també estalvia una mica que hi hagi perill de que les cabres arribin a la carretera, atropellaments, accidents i tot això, no? Exacte, sí, perquè tenim aquí carreteres amb bastant volum de trànsit, com poden ser la 2 o fins i tot el cantó de darrere, el Monistrol. I el que hem d'evitar és això, sobretot que se surtin les cabres del massís. L'únic depredador que podrien tenir és el llop, però per aquí no en queden. De forma molt anecdòtica, una guineu o també una àguila daurada poden caçar algun cabridet acabat de néixer, però no és gens habitual. Per altra banda, les seves banyes fan força respecte, encara que habitualment les fan servir per altres coses. I on no arriben les banyes, ja hi arriben les potes. Aquí amb aquesta alzina hi hem trobat aquest rastre que també sembla que és de cabra, no? Vosaltres heu vist com hi treballen aquí a la fusta? Què hi fan? Bé, el normal és que s'apropis, normalment solen ser mascles grossos, que solen posar amb les banyes posades aquí als laterals i van fregant fins que pelen l'escorça d'això. I és un comportament que ho fan sovint o alguna època de l'any?
Sí, és un comportament que nosaltres anem trobant al llarg de l'any. No sé si té alguna relació amb el zel o si té alguna relació amb marcatges, ho desconeixem, però vull dir, és un comportament bastant típic dels mascles. Fins i tot aquí, si t'hi fixes, més cap aquí... Hi ha unes marques. Sí, aquestes marques ja serien fetes amb les dents, serien estivant l'escorça i mossegant. Amb les dents? Sí, això ja no està en la banya, o sigui, la banya hauria rascat d'aquí i quan haurà acabat igual brostejar una mica i haver estivat. Per tant, és un signe ben evident que la cabra ha passat per aquí i amb això també podem reconèixer on es belluga aquest animal. Sí. Un senyal clara de presència. El període de zel s'inicia amb l'arribada dels primers freds, cap a finals de tardor. És una època en què mascles i femelles van junts. Cada mascle dominant té el seu grup de femelles. Són animals polígams. La coloració blanca i negra de la cua la utilitzen per marcar que han entrat en zel. Mireu com la mantenen alçada mentre van pasturant. Si algun mascle vol arribar al capdavant del grup, ha de demostrar que és el més fort. Per això, ja de ben jovenets, s'inicien en la tècnica de picar de cap i banyes entre ells. Es tussen una i altra vegada. És un joc que els agrada i que en el futur els serà útil per arribar fins al punt més alt de la jerarquia del grup. En el mateix joc, també prenen la tècnica que els permetrà d'aparellar-se amb les femelles. Cal tenir-ho tot molt ben assajat. Hem estat veient aquestes cabres joves que s'estaven barallant i ara les tenim aquí baix reposant. És habitual que vinguin aquí a reposar quan han acabat de barallar-se? De fet, ara ha començat una mica el període de zel, l'època aquesta de zel, i és normal que a primera hora del dia i a final del dia, més amb la fresca, hi hagi aquests combats així, per establir una mica l'ordre, la jerarquia, i després a la que el sol ja s'aixeca una mica més, els animals ja passen una fase més de descans i buscant ja zones més tranquil·les. Passen més desapercebuts, queden amagats i fins a la tarda un altre cop amb la fresca llavors hi tornen. Tornarien a tenir un altre repunt d'activitat, diguéssim. Així doncs, que si volem veure aquest gran mamífer salvatge, el millor és que siguem ben matiners o que esperem al capvespre. Per altra banda, hem d'anar per la muntanya ben preparats i fent poc soroll. Tenen una oïda molt fina i poden moure les orelles per escoltar millor. La cabra salvatge és un animal que a Montserrat hi troba un ambient natural molt adient. La seva alimentació contribueix a fer minvar el risc d'incendi, ja que s'alimenta d'una àmplia varietat de vegetals que troba en l'estrat arbustiu. Aquí a la muntanya de Montserrat hi deu haver pocs punts on hi hagi aigua perquè puguin venir-hi a veure les cabres i altres animals, no? Efectivament, a més de que estan molt localitzats, estan també bastant freqüentats perquè és això, no hi ha gaires punts d'aigua. I a més aquest, no sé si t'hi has fixat, però podem veure aquí unes larves que són de tòtil, del gripau paridor. El tòtil, juntament amb la salamandra, és l'amfibi que està més en l'aire aquí a la muntanya de Montserrat. El que apunta més, el tòtil i la salamandra. I la salamandra, sí. De larves de salamandra no se'n veuen, però sí que de tòtil sí que n'hi ha. És molt possible que les larves les de salamandra siguin nocturnes, doncs que no es vegin. Es diguin amagades. Pot ser que n'hi hagi alguna larva amagada per sota les pedres. Exacte. Al costat d'aquesta basseta hi ha crescut un teix, un dels arbres autòctons més escassos del país. L'encant de Montserrat, amb els seus paisatges verticals i amb una natura exuberant, es complementa amb petites o grans joies de la natura, entre les quals, des de fa uns pocs anys, hi podem tornar a admirar la cabra salvatge.